de l'Àngel ens va deixar ara farà 2 anys, però afortunadament aquesta empresa que ell va crear continua, no podia ser d'una altra manera, de mans del seu germà, Josep Maria Pujol, i del fill de l'Àngel, en Miquel. De manera que gràcies, Josep Maria, per fer front a tota aquesta immensitat d'humanitat que desprenia l'Àngel, i gràcies per ser com ets. Gràcies per continuar al capdavant d'iniciatives solidàries. Ell té la paraula i ell ens ha d'explicar per què el que veureu avui ha passat, què va succeir. Gràcies, Maripau, per les teves paraules. Bona tarda a tots. Gràcies a tots per venir. Vull agrair a l'Ajuntament, primer de tot, que ens hagi deixat la sala per poder projectar aquesta pel·lícula que ara veurem, i també al senyor alcalde per haver-nos acompanyat, per les paraules que he dit, i a totes les autoritats que també ens acompanyen. Us vull explicar una mica que el preludi didàctic que ens congrega aquí avui ve d'una iniciativa d'un agent que van expressar el seu desig a la Fundació de fer una pel·lícula sobre l'Àngel Pujol i l'Àngel Loran. Era el mes de març d'aquest any quan van vindre i els van preguntar amb aquesta gent que van vindre a la Fundació si realment coneixien l'Àngel Pujol i coneixien el Padre Loran. I ens van dir que no coneixien ni l'un ni l'altre, però que realment havien sentit a parlar molt i que eren capaços de fer una pel·lícula sobre el tema. Jo la veritat és que al primer moment vaig dubtar pensant, carai, si no els coneixen, com pot sortir una pel·lícula d'aquí de tot el que fa? Doncs van fer una pel·lícula. Jo tinc la sort de poder-vos dir que sóc l'únic de la sala, o quasi l'únic de la sala que l'he vist. L'he vist. La pel·lícula que veurem és de l'Ivan Talavera, la productora de la pel·lícula és l'Anna Serra, i les seqüències que veurem han estat filmades aquí i a Etiòpia. Un viatge que van fer i que els va acompanyar també el càmera que es diu Marc Castelló, que és un noi dels Almus. Ja dic, jo l'he vist fa pocs dies i la pel·lícula em va agradar molt, molt. La vaig voler veure abans que es passés aquí, perquè com no coneixia la gent que l'havien fet, ni sabia de què anava, i pensava, no, abans que la passem, deixem-la veure a mi. I em va impressionar. La veritat és que a la pel·lícula hi ha creativitat, hi ha màgia, hi ha poesia, hi ha sensibilitat i molta, molta professionalitat. Veient-la, m'he donat compte de detalls i de qüestions que m'havien passat per alt al llarg de la vida. I ressaltar encara més en aquesta pel·lícula, veure la labor immensa que està fent el missioner Padre Loran per aquelles terres africanes. Felicitats, Ivan i Anna, per aquesta iniciativa vostra i que no us manqui mai la il·lusió i la creativitat, perquè, com deia l'Henry Matisse, sempre hi ha flors per a aquells que les volen veure. A tots vosaltres us espero que us agradi la pel·lícula tant com m'ha agradat a mi. Gràcies.